Les funcions d'un tribunal d'opinió és suplir les mancances que tenen els tribunals ordinaris. La nostra funció no és inventar-nos el dret, sinó és aplicar el dret que moltes vegades per negligència, per falta de voluntat, els tribunals ordinaris no estan aplicant. Per tant, com deia Esteban Hessel, que deia no, que els tribunals d'opinió són els tribunals del pobre, nosaltres anem, no, és el tribunal del poble, és el tribunal que el poble demana que apliqui la llei en vigor i que una mica intenti destapar les manipulacions que hi ha darrere.